Bona tarda, em dic Ona i us vinc a llegir el conte Un petó de mandarina. Capítol 1. El primer dia que la vaig veure. El primer dia que la vaig veure li volejaven els cabells. Era curiós perquè no feia gens de vent. Jo no ho entenia. Érem a classe i la Filprim explicava la llei de la gravetat. Jo que volia saltar fins als núvols per tastar-los. No hi podia fer res. La força de la gravetat em condemnava a tocar de peus a terra. Però a ella, que seia just davant meu, els cabells li volejaven com les ones sota el sol i somreia amb els ulls finestra enllà. A l'hora del pati va seure al sorral amb les cames creuades com una índia i menjava cireres amb pinyol. Vull dir que se'n passava els pinyols. El Riqui em va venir a buscar per jugar a futbol. Els faltava un porter i van pensar que ho podia fer jo. Un acudit genial, oi? Doncs no. Aquell no era precisament el millor dia. No veia ni la pilota ni els meus companys d'equip. Només la veia a ella. Ella havia acabat d'esmorzar i llegia un llibre, un pam gruixut. «Gol!», van cridar ells. «Glups!». M'acabàvem de colar un gol per sota les cames. Però el gol, rai. Molt pitjor van ser les cares i els insults que em van caure dels meus companys d'equip. «Tros d'oca badoca! Que tens els ulls al cul o què? Amarús! Pallús! Ruc!». Ella no va aixecar els ulls del llibre. Quan va tocar el timbre per tornar a classe, vaig veure com plegava el llibre com un mocador i se'l posava a la butxaca. La Clàudia em va dir que es deia Vanina i que venia d'un país llunyà. Vaig tornar caminant cap a casa sense cap pressa, pel mig del parc. Em vaig aturar a seure al banc blau, sota el desmai. La volia conèixer. Capítol 2. Els col·legues del Riqui. Unes veus em van despertar del somieig. Era el Riqui, que venia acompanyat dels seus 3 col·legues, l'Ull de Vidre, el Rufus i el Tifus. Els 3 eren un parell d'anys més grans que nosaltres. L'Ull de Vidre caminava i cantava al ritme d'una música que li sonava a les orelles. El Rufus i el Tifus portaven una paperera del parc i reien mentre la feien volar d'unes mans a les altres com si es tractés d'una pilota de rugbi. Coneixia com les gastaven i vaig intuir que el meu futur immediat estava en perill. «Ei, mira, en Tavi ens ha ocupat el banc», va dir el Rufus, que lluïa una petita cicatriu a la galta, en forma de set. «Nano, no saps que aquest banc és propietat privada?», va fer el Tifus mostrant la calavera que portava tatuada al braç. «No patiu, just me n'anava», vaig dir aixecant-me. «No tan de pressa», va abordar l'Ull de Vidre, aturant la música. Jo volia arrencar a córrer, però les cames no em responien. «Que tens tard, potser?», va fer sorneguer el Rufus. «Mira, ens has deixat el banc fet un fàstic», va botzinar l'Ull de Vidre. «No saps que només el podem embrutar nosaltres, aquest banc?», va afegir el Tifus. «Bé, això no és problema. Que el netegi amb la llengua, perquè tens llengua, oi?», va amenaçar el Rufus. I aleshores, abans que jo pogués fugir,
per cames, el Rufus em va agafar per la nuca i em va amorrar al banc. El Rique i els altres reien i m'hagués empassat formigues, fang, cendra, benzina i tots els virus que us pugueu imaginar, si no fos perquè el Riqui va cridar «La Vanina!». El Rufus em va deixar anar i tots quatre, com si mai haguessin trencat un plat, es van asseure al banc per veure-la passar i es van oblidar de mi. Jo vaig aprofitar per fugir de cames, ajudeu-me. De cap manera volia que la Vanina em veiés en aquella situació. I fins aquí puc llegir. Si voleu saber com continua, podeu trobar el llibre a la biblioteca de l'escola.